Jo crec que el futur que espera les generacions joves és un futur de lluita. Com tantes generacions joves ens han precedit. El que passa és que els objectius de lluita van canviant. Alguns es queden, com la lluita per l'habitatge o la lluita per un treball digne, i n'apareixen de nous. És a dir, el repte d'aquesta resiliència davant el canvi climàtic que patim doncs és un repte nou, és una lluita nova, però també acaba sent una oportunitat nova, perquè crec que sempre que hi ha una crisi n'acabem sortint més forts i, per tant, és una oportunitat als joves de crear, en aquest sentit, conjuntament amb els no tan joves i els més grans, una estructura de societat diferent. Jo crec que tenim les eines, tenim els ingredients i ens falta saber-los engranar, perquè sí que és veritat que cada vegada tenim una indústria més compromesa amb intentar canviar els seus procediments per adaptar-los a les necessitats ambientals. També tenim, en aquest sentit, la voluntat política de començar aquest canvi, però ens falta primer acceleració amb tot plegat, perquè és veritat que l'entorn nostre canvia a una gran velocitat, i ens falta també la voluntat de desaprendre qüestions que fins ara crèiem que eren claus en una societat i posar-ne en valor altres. És a dir, quan nosaltres posem per davant l'economia que la salut, és una de les qüestions que hem de desaprendre. No tot és l'economia i passa a ser prioritària la preservació de la salut, en aquest cas de la nostra societat i dels humans. Clar, és com tots els canvis, és a dir, quan hi ha canvis sobtats, quan hi ha incertesa o quan no veus la possibilitat d'incidir sobre aquests canvis, crec que en qualsevol situació, no només l'ecològica, ens genera una ansietat en els humans i, per tant, els nostres sistemes, la nostra salut mental en queda tocada en aquest sentit. És a dir, en generacions anteriors, quan hi ha hagut incertesa amb la feina o amb la capacitat de trobar aliment, això genera malestar. I, evidentment, és un malestar més, és un trastorn mental, ho podem dir així. Tots patim diferents nivells, en aquest cas, d'ansietat ambiental, si més no tots els que ens dediquem en aquest món, perquè veiem un canvi molt ràpid de l'entorn i un canvi molt lent de la societat. Aquest desencaix entre el ritme del canvi real i el canvi que podem fer a la societat és el que ens provoca una incertesa, una desconfiança i una sensació de que no ens en sortirem. Crec que hem de pensar que ens en sortirem, que si més no ens serem resilients, però que això necessita d'un esforç important. I un esforç que ens podem demanar nosaltres mateixos com a administració, perquè no pot ser que es tardi 2 anys a fer una llei. És a dir, de la manera que canvien les circumstàncies, no podem estar 2 anys o més per fer una llei. No podem estar 1 any i mig o més per fer un decret. És a dir, l'administració ha de procurar-se d'uns mecanismes molt més ràpids i molt més adaptats als canvis reals de la societat. I, per tant, hi ha una de les primeres claus com a responsabilitat política. El que estem fent malament, el que hem fet malament, el que no hem tingut en compte fins ara, clar, la gent viu pitjor perquè no hem aconseguit, és a dir, amb el model de societat que hem creat, no hem aconseguit ni justícia social ni igualtat. Per tant, hem de fer o hem de canviar el model de societat. Si hem de fer la llista del que fem malament, segurament fem malament moltíssimes coses. També és veritat que segurament en fem de bé algunes altres, no? Però sí que és veritat que ara mateix el model que hem construït no és vàlid. Però no ho és en termes de canvi climàtic i segurament tampoc ho és en termes de justícia social. Perquè seguim fent el mateix que ha passat o que passava fa temps, és a dir, gent que ve aquelles classes que en dèiem mitjanes, que cada vegada, diguéssim, que és més difícil arribar a la classe mitjana, per tant, i aquelles classes que viuen com una mica lluny de tot el que estem parlant ara de tema ambiental, bàsicament perquè les seves prioritats són les de cobrir necessitats bàsiques. La factura de la llum, la factura de l'aigua, la feina, el menjar. Per tant, quan tenim una part de la societat que encara està cobrint necessitats bàsiques, és impossible que entengui un canvi social que està mirant ja més enllà. És a dir, de fer-nos resilients a l'entorn que tenim. Per tant, això segur que ho hem fet molt malament. I, per tant, per exemple, quan parlem de transició energètica, clar, estem parlant de transició energètica des de la possibilitat d'algú que es pot pagar unes plaques fotovoltaiques o pot comprar un cotxe elèctric. Però és que en aquesta transició energètica no podem deixar ningú enrere,
Per tant, hem de depurar molt més com es donen els ajuts. És a dir, hem d'ajudar a tothom que es vulgui comprar un cotxe elèctric o hem de destinar els ajuts a aquella gent que no podrà fer mai el pas a comprar-se un cotxe elèctric. Necessitem 4 cotxes per família o potser necessitem un cotxe per família i millorar el transport públic, el preu del transport públic. Com ho fem amb les famílies que no es podran instal·lar plaques fotovoltaiques? Doncs tota aquesta resposta ambiental l'hem de donar pels que diguéssim que en el nostre dia a dia no estem preocupats per l'habitatge, però per la gent que també està preocupada per l'habitatge, o que no estem preocupats per si tindrem feina, per la gent que ara mateix, avui, no té encara una feina digna en el nostre país. Per tant, si em preguntes què hem fet malament, segurament moltes coses. Però bé, en el fons, és allò que diguem, som humans, el que ens falta és capacitat de reacció. Ara mateix hem de reaccionar i una mica com he acabat la meva intervenció, és a dir, si no és ara, quan? Perquè estem molt amb el compte enrere i si no és nosaltres, qui? Per tant, som ara l'eix central de la nostra societat. Jo soc professora i veus la gran preparació que tenen moltes generacions. És a dir, jo soc professora, per exemple, de cicles formatius de grau superior de tècnics de laboratori i a mi em venien microbiòlegs i biòlegs, és a dir, graduats universitaris a fer un cicle formatiu perquè no trobaven feina. Llavors, què està passant? És aquesta pregunta que ens fèiem cada dia. Jo crec que, igual que han fet les generacions anteriors a nosaltres i segurament nosaltres mateixos, no podem parar de lluitar. És a dir, hi ha una part, que ho parlava la psicòloga que ha parlat després de mi, que hi ha una part que és la capacitat de reacció davant l'adversitat. És a dir, no ens podem permetre parar. És a dir, hem de seguir lluitant. Llavors jo parlava de 2 lluites. L'activisme social, que és extremadament necessari i que necessita anar repicant sobre les consciències de la societat, però després hi ha un activisme polític, que la política està molt menys valorada, de fet ens ho hem buscat, per tant aquí no hi ha excusa, però sí que és cert que necessitem que la gent s'impliqui, perquè on transformarem les lleis? Al Parlament. On governarem els estats, les regions, les comarques, els municipis? En els òrgans de govern. I de moment, si el sistema no canvia, com es fa això? A través d'un activisme polític. És a dir, no cal ser d'un partit polític, però sí que cal la voluntat de dedicar-se a fer política. I ens falten molts polítics, molts amb visió ambiental, perquè els que més o menys són polítics i hem tingut una visió ambiental tota la vida, sempre topem contra el mateix. L'economia, l'urbanisme, l'economia, la preferència dels transports massius, l'economia. Per tant, aquí és on tenim el camp per córrer. Quan tinguem en el Parlament o en el Govern de la Generalitat una colla de polítics que no tenen per què ser de perfil estudis ambientals, sinó que tinguin molt clar que el valor màxim a preservar és la salut, llavors serà quan realment farem un canvi en aquesta societat. Fins llavors, doncs, a casa meva en diguem picar pedra.